Editorial Loronella presenta L'insomni del rei, de Jesús Moyà i Casado, narrat per José Miguel Soria Uriós. Capítol 19. València. Sempre València. Apretada està València. Poguera ser mal defensar, perquè els almoràvins no volen ajudar. Ventesto humor o vell que solia endevinar, pujar a ser una alta torre per vela contemplar. Quan més la mira fermosa, més li creix el seu pesar. Sospirant en gran pena, esto es va raonar. Oh València, oh València, digna de sempre regnar. Com cada any els sucrers valencians han exhibit en els seus escaparats lo més selecte de les fantasies que elaboren estos rebosters mantenint l'ancestral recepta. Entre ells han revitalitzat en l'exhibició dels millors productes dels seus obradors. I els escaparats han aparegut convertits en exposicions on destaquen la riquea i el bon gust. De bon matí, els enamorats, com si d'una romeria es tractara, han acudit a d'estos establiments per a continuar en l'antiga tradició de regalar a la seua amada la mocadora, en la que no falten les delicioses figuretes de massapà, com a símbol de feliç recordació de l'entrada triomfal del rei en Jaume I a València. Semblants a les frutes en les que va ser obsequiada sa dona, la reina Ana Violant. En este present tampoc poden faltar la piuleta i el tronador, avui representats com exvotos eròtics, símbols de la futura fertilitat de la parella, però també com a record d'aquells que, junt a les triquitranques, es disparaven tal dia com avui festivitat de Sant Auxiliador d'Onís, prohibides com a tantes altres usos i costums valencians per aquell borbó de trist record per als valencians, intentant borrar el nostre sentiment i tot envolten els vistosos mocadors de rigor. Fa temps que el pla de manises dibuixat en el nom de la enamorada s'ha canviat per la font de cartó reciclat, tal i com demanen els temps actuals. Com a dia de festa gran que és, el caòtic tràfic a la plaça de l'Ajuntament de València ha sigut desplaçat per a donar pas al fruïment de la passejada en família, a soles interromputs per la concebuda invasió de patinets elèctrics. «Ací ja no es pot viure!», crida un vell home, brandant el seu gallato a modo d'espasa, intentant esquivar un d'estos artefactes que circulen per les aceres. El passeig per València avui és caminar entre arbres, baix el cel blau que s'aplega a confondre en el blau de la mar i tot això en orgull. Molt d'orgull. Orgull que es pot tocar en les mans. Com es pot tocar l'amor si a la passejada li toca? Pot ser una passejada on nos trobem en la poesia i l'història de totes les cultures que han passejat per estes terres. També per tot lo àrab i cristià, sense la qual barreja els ulls no mirarien els mateixos arcs, les mateixes columnes, el mateix art. Pot resultar un bon dia per a recordar la recomanació que feia aquell viatger alemà. Si voleu conèixer els més bondadosos i alegres habitants d'Espanya, viatgeu a València, la zona més bella d'Espanya, el paraís d'Europa. Una Hespèria grega, un jardí andalusí, un lloc eternament en flor on la visió poètica del cicle anual adquirix nous encants i que terminava dient: «Construïm ací cabanyes per a retrobar en el si de la vella naturalea tots els plaers perduts. Ací volem morir per a reposar assossegats i satisfeig en els braços de l'últim amic». En espera de la baixada, és dia avui més que mai de lluir la senyera de forma orgullosa. La plaça a mig matí és un mar tricolor mogut per infinitat de braços que flamegen a l'aire la senyera valenciana, reflectint un any més l'espírit valencià arrailat durant segles. No en va, darrere dels colors de la Real Senyera hi ha una gran història de realea, valentia i lleialtat que no pot sinó omplir d'orgull a tots els valencians. Com cada 9 d'octubre, una multitud s'ha congregat per a presenciar emocionades, fins i tot en llàgrimes als ulls,
com despenxen, sense inclinar-se davant ningú, la Real Senyera Valenciana. Des del balcó principal de l'Ajuntament del Cap i Casal, per a iniciar la processó cívica en el seu recorregut habitual. Plaça de l'Ajuntament, carrer Sant Vicent, plaça de la Reina, carrer de la Pau i plaça Alfons el Magnànim, fins als peus de la figura del rei en Jaume al parterre. És el moment en el que es produeix la síntesi real de lo que som els valencians. En este dia pareix que al valencià se li pot palpar una afecció contagiosa, un sentiment que trau el seu ser que li torna a les raïls si vol mostrar-ho, encara que siga de forma tan esporàdica. També es veuen gens que davant certes actituds i demostracions de cinisme senten ràbia. Dolor i sofriment, sensació de malestar, de tristor, camuflada en el dolor. Sembla i es comprèn que molts també han vingut per a desfogar eixe dolor. Dolor bàsicament causat per l'incessant busca del per què d'eixes actituds i demostracions. Estem en octubre i la vesprada a València, una volta que s'ha acabat els actes d'homenatge a nostra ensenya, s'ha tornat gris i es fon en la nit fent que la ciutat sembli decaiguda, semioscura. Els transeunts passen mecànicament, donant l'impressió que si anaren en els ulls tancats aplegarien els seus destins sense cap tipus d'impediment. Frisant l'hora 25, en els terrats dels bars i restaurants que rodegen l'emblemàtica plaça, s'apleguen caires i taules en una tamborinada que a ningú sembla importar-li. La plaça, en aplegar la matinada, queda deserta. Algun noctàmbul que deambula espai per l'ampla acera passa per davant des que dormen entre els cartons sense prestar-los cap atenció. L'establiment de menjar ràpid, en un cridaner ròtol lluminós que fa referència a la ciutat meca de l'indústria cinematogràfica nord-americana, que es troba en el número C de la plaça, tancat des de fa hores, ha tingut, com la resta d'establiments d'hostaleria, treball extra i el tancament tampoc s'ha retardat en excés. Quan el sendemà de matinada aplega la colla de treballadors de la neteja a l'establiment, ho fan de forma mecànica, no exenta d'avorriment pel treball tantes voltes repetit. Tot que estar perfectament net per a quan més tard apleguen cambrers, cuiners i dependents de l'establiment, li troben tot preparat per a començar la seva faena. L'un s'encarrega dels cristals, l'altre de l'aspirador, el pis es neteja a consciència i la cuina se li presta especial atenció. Les dos xicones encarregades de la neteja de la sala pretenen es començar com tots els dies, per lo més alluntar de la entrada. Però en aplegar al racó on estan les últimes taules, es queden parades i mudes. La visió que es presenta davant els seus ulls resulta estranya i sorprenent. En les taules res d'hamburgueses, ni tomata ketchup, ni mostassa, ni els toix de refregides querilles. Plaix de dàtils, figues, copes en aromàtics sucs de frutes són els productes i recipients que es poden veure. Sobre les cadires corregudes que es troben adossades a la paret, es poden veure diverses peces de vestir que elles no havien vist mai, llevant de les desfilades de moros i cristians. Una d'estes piles de roba pot veure's que està coberta per una peça que sembla a una capa, ricament brodada i en la que destaca una gran creu encaixada en roig. Damunt de tot, una meravellosa corona adornada per lo que sembla ser riques pedres precioses. Més ajuntada en altra pila de roba, es pot apreciar una altra capa blanca, de la que es despenja una caputxa en pico. Ricament brodada amb filigranes en grossa cordonera de color anyil, ribetejada en fines perles. Sobre esta, un treballat turbant en la conya blanca i trenant en un finíssim tul blau celest sobre el que destaca al front un gran camafeu del que sobreïx una gran perla a modo de llàgrima. «Vicent, Ampar, vingau correguent!», crida una de les treballadores. Tots s'afanyen en anar cap a la campanyona que crida nerviosa. Es dirigeixen cap al fondo del local des d'on han cridat i estos es queden tan sorpresos com els primers. Quan apleguen a l'últim racó del saló, estos troben el turbant, la corona i dos parells de guantellets. Damunt d'una de les taules, un tauler d'escacs en el moviment de la reina
QH5. Escac per roc. Sus i mat de la reina blanca a les negres. Ha sigut un dia molt intens a la plaça de l'Ajuntament. Fi.